Yeah.
on tothom va disfressat de repenat o del que més li ha agradat. Sabem que fareu el que vulgueu fins que una mestra us digui que pareu. Acompanyats d'animals i alguna civilització, els periodistes i els videojocs us presentem aquest preu. Uns venen més ràpid i altres més lent, però tots esperem els cavalls i els pollets, que no deixaran de ballar fins que el rei Carnestoltes els faci parar. Els pandes vermells i els cangurs, que alguns salten mur. Els pandes els agrada escalar i amb aquesta barreja faran molta enveja. Peixos pallasso i peixos espasa, que mantenen la mà sempre animada. Els dos són marins i molt saltarins. Fan molta gresca i animen la festa. Xuriguers i òlives, que sou els nostres fillols i filloles. Per a sisè, aquest carnaval, sereu el curs més especial. Volant per sobre els pins, portareu la festa dins. Cobres i pitons, agulleu-vos i doneu voltes, perquè vingui a fer Carnestoltes. D'aquesta festa sereu els més bufons i us enviarem un sac ple de petons. Toma! Semblava tomato i pajarets. Com que sou tan petitets, dels nervis pugeu per les parets. Estigueu tranquils i no us amoïneu, que en aquesta festa no faltareu. Ara vindran els nois i noies més ballarins, els escorpins i els saltamartins, perquè sense ells aquesta festa tan divertida seria molt avorrida. Egipcis, de les vostres piràmides sortireu i d'aquesta festa gaudireu. Celtes, l'escola envaireu i a la pista de ball arrasareu. Samurais, guardeu les vostres katanes i comenceu a ballar sardanes. Us donarem una pista. Sortim a totes les revistes. Ho heu endevinat? Som els videojocs i els periodistes. Ara, per acabar, el rei Carnestoltes arribarà, engegarà la música i a ballar amb molta marxa per tota l'escola, que sapigueu que aquesta festa mola.